Enguany es compleixen 700 anys de la dissolució de l'Ordre del Temple, fundada al voltant del 1100, quan la conquesta de Jerusalem vingué a territori valencià sota el guiatge de Jaume I. Nobles, cavallers i religiosos, els segles han creat al voltant seu tota una imagineria de misteri. Jaume I entra a València acompanyat pels cavallers del Temple. Són ja un orde consolidat amb pes a Europa i a la Corona d'Aragó. El rei els recompensa per la lluita contra els musulmans. Els dona un barri dins la muralla de les dues ciutats més importants del regne, Borriana i València. En esta última, la zona del Temple, el carrer Governador Vell i els de darrere, on avui està el Palau del Temple. També reberen diferents pobles que convertiren en senyorius rurals. El castell de Xivert, les alqueries de Borriana i de l'Horta de València. S'assenten sobretot a la comarca del Maestrat. Els templers aconseguiren el control de Penyíscola, que se convertís en el símbol més visible del seu patrimoni al Regne de València. Obtenen el terme de Culla, el terme de les Coves de Vinromà i el Castell d'Ares. Inclouen unes 15 localitats més del seu entorn. Estigueren 70 anys en terres valencianes i disfrutaren d'un destacable prestigi que va crear al seu voltant confrares que buscaven protecció terrenal i espiritual. Tu dones diners i l'Ordre del Temple el que te fa és donar béns espirituals, que te soterraran al fossar de l'Ordre del Temple. Al costat de l'actual Palau del Temple estava la zona del cementeri. El seu objectiu no és aconseguir poder, sinó obtindre beneficis econòmics per a pagar la part de l'Orde Militar de Terra Santa. Poc els duraria el benestar. El 1312 queda dissolt l'Orde del Temple per imposició papal provinent d'una lluita de poders a França. Jaume II es veu obligat a complir-la. Se'ls embarga el patrimoni i se'ls reclou acusats de barbàries que han contribuït a la creació del mite. Les llegendes s'han creat inclús des de l'època baix medieval. L'existència de cavallers amagats, una ordre paral·lela que seguís funcionant al llarg dels segles, riqueses increïbles perquè coneixien misteris del cristianisme que ningú més sabia. Jaume II negocià durant anys amb el papat la creació d'una nova orde exclusiva del Regne de València, la de Santa Maria de Montesa. Vigent fins al segle XIX, mai no ha generat tanta literatura al seu voltant com ho feren els templers, de qui encara parlem 700 anys després de la seva desaparició.